S'ha fet una campanya de recol·lecta de firmes per veure si amb això es podia arribar a la ONU amb una gran participació ciutadana i poder donar un impuls a totes les obres que es volen realitzar i sobretot un impuls als països perquè parlin i es fiquin d'acord en com poden ajudar aquests milions de refugiats que hi ha per tot el món. Que la gent recordi el que va passar i que es fiquin en el seu lloc. A tu t'agradaria que et passés això? Com et sentiries si et cau una bomba al costat de casa teva i vols sortir corrents i no saps on anar, sense res, i et trobes en països que no et volen tampoc, que et deixen allà tirat, sense menjar, i gràcies a les organitzacions humanitàries aquesta gent sobreviu, però és una mort molt lenta, vull dir, no sé, no... La gent s'ha d'implicar i ha de saber ficar-se en el costat dels altres. La gent, ja que et dic, molt solidària, les organitzacions estan també allà, ficats, els primers, i estan ajudant moltíssim, però els governs són els que són, i en aquest país no en parlem, que en tenim fa un any que no tenim govern i no pot prendre decisions, perquè a més no es fiquen mai d'acord. Llavors, els països miren molt per ells mateixos. I a veure si entre tots podem donar un impuls a que els governs dels resto de països, i sobretot el d'Espanya també, puguin ajudar aquesta gent a sortir d'on estan. Aquí a Espanya només s'han acollit 450 persones. Uf, és una xifra d'entre 7 o 8 milions de persones que hi han desplaçades, 450, i això només aquí. Als altres països, em sembla que a Alemanya n'hi ha 16.000. Què és això en comparació al problema que hi ha tan gran, no? Estem al punt més conflictiu. Llavors, per poder arribar a aquesta gent, als punts conflictius, hem d'ajudar els altres des de l'altre cantó. Cada un, des de casa seva, ho pot fer perfectament. Poden venir, poden fer donacions, poden venir a les botigues a comprar. Tenim les camisetes expressament pels refugiats. I això és el que cada un pot fer. I això és el que, amb el nostre suport, Intermón pot estar en els llocs on els necessiten, donant menjar, donant l'assistència sanitària, els campaments. Si no fos per les organitzacions, és que la gent no existiria. Ja començant per aquí, per aquesta petita cosa, com venir a comprar una mica de cafè, aquí hi ajudes a algú. Això seria el principal. Ja et dic, per les grans mogudes hi ha molta solidaritat, però ens queden les petites, els moments puntuals i petits, no? Que aquests serien els més importants, perquè a mica anem fent.